dies. Sí. I continuarem parlant-ne. Sí, una mica perquè això s'ha d'aclarir, perquè si no es pot, d'alguna manera es pot, no sé, un es pot confondre, no? A veure. Jo voldria fer una mica d'història perquè ho situéssim una mica en el seu marc, tot això. I perquè el que passa és que la mort de mare i la maternitat no es pot separar en absolut de la idea del fill, no? Una cosa no la podem en absolut separar de l'altra. I el que veiem que destaca en la història de la família occidental és sempre el poder del pare que acompanya a l'autoritat del marit. Veiem, per exemple, i només farem unes breus pinzellades per situar-ho, ens trobem que, per exemple, a la Índia el cap és sempre de la família el pare, i la família està pensada com un grup religiós on aquest pare és l'encarregat de vetllar per la bona conducta de les dones i els nens, i davant de la societat ell n'és l'únic responsable. És a dir, el pare té el dret, i marit té el dret absolut de jutjar i de castigar. A la Índia, això. Sí, que és una mica dels testimonis més antics que tenim. Ens n'anem a Roma, del que una mica tots en som fills, i veiem que la dona conserva tota la condició de menor, una situació que és quasi igual que la dels seus propis fills, no? I Ciceró, per exemple, ens explica que el pare tenia sobre el fill el dret de vida o mort, de castigar-lo segons el seu caprici, de fer-lo fuetejar, de condenar-lo a presó i, si volia, d'excluir-lo de la família. I llavors ens trobem amb l'arribada de Crist, que és qui ha influenciat més en tota aquesta idea de la família. Crist fa el següent, proclama, guiat per un principi revolucionari en aquell temps, i jo penso que encara ara, és a dir, el principi de l'amor, que l'autoritat paterna no està establerta en interès del pare, sinó en interès del fill, i que l'esposa mare no és l'esclava, sinó la companya. Ara bé, malgrat tot això, apòstols i teòlegs han traït molt aquest missatge, i en algun aspecte sí que canvia a partir d'ella la situació de la dona i del fill, però molt poquet. Teòricament, en tot cas, no? Llavors ens trobem, arribem a l'edat mitjana, fent uns trets molt... Sí, uns passos molt gegants. Sí, i veiem que en aquell moment aquest poder paternal està moderat una mica per la mare i per algunes institucions socials. Ara bé, passa una cosa en aquell moment, que el desenvolupament del dret romà paralitza tota aquesta influència liberal que estava donant el cristianisme. I llavors arribem al segle XIV i XVI i es tornen a retallar una mica els drets de la dona i els drets de l'infant. I llavors ens trobem del XVI al XVIII que l'autoritat paterna torna a sorgir junt precisament amb l'absolutisme polític. Emília, aquest tema que ens estàs comentant també és influenciat per la llei del pèndol, que surt molt sovint, és a dir, que d'un costat se'n va cap a l'altre, i al llarg de la història està una època cap aquí i una època cap allà. No, jo diria que no és ben bé així, ni molt menys, sinó que el pèndol sempre ha estat bastant en un costat, i quan el pèndol ha volgut anar cap a l'altre, quasi no l'han deixat. És a dir, que no hi ha acabat d'arribar mai. No hi ha acabat, més aviat ha retrocedit, no? Però el que veiem sempre a lo llarg de la història, quasi fins avui, és que aquest marit encara conserva sempre, per exemple, el dret de pagar-li a la dona, i malgrat les paraules de Crist sobre la innocència infantil, la sort dels nens era molt pitjor que la de les seves mares. Llavors, una mica voldria fer referència a com s'ha considerat el nen a lo llarg de la història també. A veure. Quan, per exemple, parlem de nen, associem automàticament una paraula, que és la educar, educació. Nen, educació, sembla que va quasi lligat. En Joan Manuel Serrat, amb una cançó, en comptes d'educar, diu domesticar. Sí, molt acertadament. I llavors, què passa? Educació. Educació ve del llatí educare, no? I què vol dir educare? Diu que és redreçar allò que puja tort i mal format. Anem pensant una mica, no? Llavors passa una cosa que ha estat realment nefasta
per aquesta evolució social de l'infant. I és que qui ha col·laborat més de formar la idea que la família i la societat en tenia del nen va ser Sant Agustí, que durant moltíssims de segles és el que ha influenciat més amb la, diríem, amb la pedagogia que es donava en aquells moments. Per exemple, jo vull, això sí que vull llegir la descripció tal com la fa ell amb un llibre que es diu La ciutat de Déu. Diu exactament: de seguida que neix el nen és símbol de la força del mal, és un ser imperfecte agobiat pel pes del pecat original. I llavors descriu el nen de la següent manera: és un ser ignorant, apassionat i capriciós, i si el deixéssim fer el que li agrada no hi hauria crim que no executés. Aquestes són paraules de Sant Agustí. I què opines d'aquest tema? Perquè bé, aquests crims es cometrien per una persona, diguem-ne, sense educació? És que és una altra la idea. La idea és que el nen és el símbol de tot mal, no? Llavors ja se l'ha de mirar d'aquesta manera. Llavors, fixa't que acusa el nen de greus pecats i el condemna d'acord amb les normes dels adults. I diu, en un altre context, no és doncs un greu pecat desitjar cobdiciosament el pit de la mare plorant? Si jo ara desitgés amb aquest delit un aliment adequat a la meva edat, tothom em faria burla. I així doncs és un delit maligne. Fixa-t'hi tu que per aquest Sant Baró resulta que la redenció passava per lluitar contra la infantesa. I diu en un altre moment: la naturalesa del nen és tan corrompuda que la tasca de corregir-lo serà costosa. Fixa't que amb aquesta frase el que està, doncs, d'alguna manera ja avalant i justificant són totes les amenaces, totes les pallisses, totes les palmetes que rebran els nanos durant segles i segles. I si pensem que el pensament de Sant Agustí va ser el pilar d'inspiració i la guia durant molts de segles en la història de la pedagogia, i si pensem que fins al segle passat els pedagogs eren quasi sempre mestres de teologia que recomanaven als pares que siguessin freds i distants amb els seus fills. És a dir, podem constatar com aquest pensament inclús ha estat influenciant fins als nostres dies. Llavors, tenim només una altra perla, que és la del nostre Lluís Vives, que va ser el preceptor i podem dir-ne que el pedagog de la filla dels Reis Catòlics, que només diu: obligueu els vostres fills per mitjà de cops, càstigs i plors, per millorar-li el cos i l'enteniment. I un altre pedagog... Això és un collar de perles, eh? Sí, de perles preciosíssimes. I un altre pedagog del segle XVIII, aquest francès, deia el següent: la condició infantil és la més vil i abjecta de la naturalesa humana després de la mort. I una ultíssima perla: en un pensionat de nenes a Port-Royal, en el segle XVIII, a nenes a partir de 4 anys, quan es despullaven i es vestien, se les feia dir aquesta oració: reconec, Déu meu, que la necessitat que tinc de vestir aquestes robes és una prova de la corrupció que he heretat dels meus primers pares. Ens has deixat una mica esturats, eh? És que ens hem de fer una mica càrrec de que aquest pensament ha estat el pensament fins fa només un segle o un segle i mig. I cap on caminem ara? Ara caminem cap a un altre lloc, però si pensem que encara a l'edat mitjana i més enllà l'Església havia de condemnar l'abandonament dels nens perquè era algo que es feia contínuament. Ara bé, que davant de la misèria que hi havia en aquells moments, resultava que no el podia condemnar malgrat que volia,
per restringir l'infanticidi, és a dir, es mataven molts fills. I llavors, per evitar matar-los, literalment... S'acceptava que fossin abandonats. El que els feia és que fossin abandonats, eren abandonats en un lloc ben aïllat i allà morien, el qual era una hipocresia perquè era exactament el mateix, no? Llavors, el que ens endurem i el que una mica volia remarcar és que la societat, fins fa un segle, segle i mig, era una societat sense amor. I on, per exemple, i això ens porta cap a aquest amor i cap a aquest instint de mare, l'elecció de parella, per exemple, l'elecció de parella no intervenia per res, ni l'amistat ni la tendresa. És a dir, els condicionants d'una dona per casar-se era que havia de ser de la mateixa condició social que el marit, que tenia una dot, ser virtuosa i ser treballadora. No hi havia festejos llargs, es signava el pacte i ja estaven casats. Llavors, què passava? Quins sentiments es podien tenir cap a aquell desconegut o desconeguda que fins fa pocs dies mai se li havia dirigit la paraula i que ara ja era la parella per sempre? I quins sentiments es podien tenir del fruit d'aquell home que en algun moment podia caure bé, però normalment era un home per obligació? Quins sentiments es podien tenir? No sé, és facilíssim imaginar que els nostres avantpassats varen ignorar ben bé el que era la mort el dia de la boda. Jo recordo, i això és com una anècdota personal, que jo tenia una àvia que va veure abans de casar-se l'avi 7 dies. El va conèixer i en 7 dies la varen casar. Una setmana. I això no fa tantíssims d'anys, no en fa ni 100. O sigui que qualsevol temps passat no va ser millor. Ni molt menys. I possiblement seran millors els que vindran. Jo penso que sí. Sortosament. Tu fixa't que la prova de l'absència d'amor era el poc dolor que hi havia en l'ocasió de la mort del cònjuge. Hi han 3 dites que són també 3 perles que les he volgut avui portar aquí. I es deia el següent: l'home es fa ric amb la mort de la seva dona i la vida del seu cavall. L'altre era: el dol per la morta dura fins la porta. Déu-n'hi-do. I el tercer era: l'home té 2 dies bons en sa vida, el dia que es casa i el dia que l'enterra. Caram. Sí. És molt fort, això. De tot això, és a dir, amb tots aquests condicionants, quina quantitat d'amor podia haver-hi en les famílies entre els homes i les dones, de les mares cap als fills, producte d'una situació absolutament imposada. Llavors, només he volgut fer aquesta pinzellada i remarcar que l'absència d'amor com a valor familiar i social en la història abans del segle XVIII-XIX era total. Això no vol dir que no hi hagués parelles que s'estimessin. Sempre hi havia casualitats, no? Però no era la norma. No era la norma. I llavors, una cosa molt important, que el que ha dominat a lo llarg de la història fins fa ben poc és que en les relacions de família existia la por i la tendresa no existia per res, estava absolutament ausent. I en aquest clima és on a mi m'agradaria situar l'actitud maternal. És a dir, el destí de la dona i del fill sempre eren la violència i la severitat. Quina quantitat d'amor podia haver-hi aquí? Punts suspensius. Continuarem la setmana vinent. Emília Ros, gràcies per venir i passar fred una estoneta amb nosaltres a la Devesa. Adéu, bon dia. Adéu-siau.